El camí de Ronda és més que un camí. És memòria viva de la Costa Brava. Un traçat que uneix pobles, històries i paisatges. Un espai que ens recorda que el mar i la costa són i han de ser sempre de tothom. Però aquest fil s'està trencant. Cada any més trams queden tancats, degradats o abandonats. Hi ha murs que s'aixequen, portes que es tanquen, camins que desapareixen, i amb ells s'esborra una part de la nostra identitat col·lectiva. Per això volem posar en marxa Camins Lliures, un projecte ciutadà per recuperar, protegir i fer seguiment dels camins de ronda. Volem crear una xarxa de persones, escoles i entitats que apadrinin trams, observin el seu estat i facin sentir la seva veu, perquè només si coneixem el territori el podrem defensar. Ho farem amb dades, mapes i accions col·lectives. Podrem exigir responsabilitats, evitar noves privatitzacions i reobrir trams que avui semblen perduts. Volem un litoral viu, obert i compartit. Un camí que torni a ser camí. Entra a soscostabrava.cat, fes-te protector i ajuda'ns a fer possible aquest projecte. Obrim pas al futur. Fes-lo teu. Fes-lo de tothom. Sos Costa Brava. Camins lliures.